Los porches, los edificios y eso, porque se hace ruido. La plataforma d'entitats i veïns del barri de la Mina ha dissenyat una proposta de transformació del barri. Aquesta es basa en les demandes i necessitats veïnals recollides a través d'una enquesta que pretenia fer el procés més participatiu. Després de 4 mesos de reunions setmanals, tots estan d'acord en que la promoció del barri de la Mina ha de passar per la remodelació de les escales de veïns. Per nosaltres és molt important arreglar primer de tot les escales de veïns, que és com que hi ha el problema de la droga i problemes d'incivisme, aquest és el primer espai per marcar unes regles de joc a la gent i perquè la gent s'apropiï primer de les escales de veïns, després es podrà apropiar de la Rambla, però si no s'apropia primer de les escales de veïns, només farem una Rambla però no haurem canviat res. La proposta també inclou la redistribució de la ubicació dels equipaments existents, així com la creació de nous. L'escola volem que continuï sent el centre, cosa que ells posaven a les puntes, i que el poliesportiu estigui al costat de la màxima densificació. I després volem fer un pol aquí on hi hagi una entitat per a les associacions, juntament amb la parròquia i el CAP, i després que aquí es creï un altre pol amb el de seguretat i el centre administratiu, i de fet es dediquen 3 pols, el pol esportiu, el pol més administratiu i el pol de les entitats i les associacions. Que la Rambla del barri arribi fins a la platja i permeti l'accés a l'esplanada del Fòrum 2004 és una altra de les propostes de transformació del barri. Ara aquestes propostes s'hauran de discutir i consensuar amb el veïnat de la Mina, així com amb les administracions competents.